no vuelvo yo a leer. Capitana valerosa Joan, tu carpintiana Este és el meu poble, Benimado, situat en la ribera del Xúquer, i com diu el seu himne, poble d'artesans i d'artistes. Bona nit a tots i totes, benvinguts i benvingudes. I és un dia molt especial, on donem per acabat i presentem un llibre que recull les fotos de la nostra vida. Es pot veure com ha passat el temps i les coses que han anat canviant al llarg de tot el segle. Gràcies a totes les persones que ens han deixat les seues fotos. Podrem veure sempre els nostres veïns i veïnes avantpassats i saber més coses d'altres temps, com si m'ho estigueren contant ara mateix. Jo recorde quan era xiqueta que mon pare i ma mare tenien un bar que se deia el bar català, mon pare era català, i fèiem les xelaores d'aigua a limón, de llet, de cafè. No n'hi havia aigua potable ni alcantarillat, entonces era un problema i per fer el cafè, per pujar l'aigua dalt, tenia que pujar a 2 xerres perquè tinguera la pressió la cafetera. Després no teníem ni un dia de festa, només anem un dia a la playa en l'estiu i au. I mon pare, el primer televisor que n'hi hagué en el poble el va comprar mon pare, i allò era estupendo perquè de matí llegia el diari i posava en la pissarra el programa. I mira, bous, futbol, allò era que s'omplia el casino totes les nits. I tot el poble se'n recorda de la boda de Fabiola i Balduino de Bèlgica, que això va ser un espectacle. Mon pare va entrar de conserge en el musical i allí tota la gent del poble venia, perquè nosaltres fèiem l'aigua de cels i fèiem aigua de limón, horchata, ho fèiem tot allí en el bar. Nosaltres li ajudàvem, el meu germà i jo li ajudàvem a mon pare i a ma mare i ho fèiem tot allí en el bar. Tot el poble, fins les trilladores que trillaven, venien a fer aigua de cels allí en botitxes i tot el poble. A última hora la màquina era manual, fèiem aigua de cels manual, però mon pare era ordinari i en València hi havia una tòmbola a la Mà de Déu i li va eixir una làmpara que valia molts diners en aquell entonces, però nosaltres no teníem casa encara. Estàvem allí en el musical i no teníem casa, no sabíem on posar-la. Mon pare, per treure diners de la làmpara, la va vendre allí, li van dir, si vol vendre-la per una iglesia, me la compren. Entonces mon pare la va vendre i comprar una màquina elèctrica, el motoret, perquè és que venien tots a per aigua de cels. I nosaltres a cada taula que servíem, la botella d'aigua de cels no faltava, sense cobrar cada gallet. I tenia allí, tot el poble venia allí al musical. Bueno, pues jo me'n recorde de quan érem joves, anàvem a missa. El primer que fèiem era costum, i era
de la iglesia de portar velet. Entonces ens posàvem, teníem d'això de posar-nos una ulla bonica per agarrar-nos el velet. Anàvem a missa. Érem jovens i estàvem en la cofradia que teníem de la Puríssima Concepció de Benimodo. Jo me'n recordo que teníem de presidenta entonces una tia que encara era família meva, la tia Pepica. Ens feia treballar molt i complia molt. Anàvem en velet i portàvem calces. I anàvem molt bé, mànega llarga i tot, entonces a missa. Fèrem entonces molt de sacrifici perquè fèrem la imatge, fèrem el cristal, que està a l'església encara, fèrem la bandera i fem... I la missa mos la fèiem sempre molt matí. Mos rifàvem un rosariet i mos feia il·lusió, entonces mos en recordem. A mi no me va eixir mai, però mos en recordàvem. Després fèiem la professó de nit, era una professó molt bonica, traiem la bandera, que també la fèrem nova entonces, i portàvem les borles i portàvem una llista blanca i blava en una medalla que era de la Puríssima. Les professons molt boniques i molt bé. Poquet a poquet se va acabar perquè posaren després, va faltar el matí entonces, ens posàrem una altra junta de gent jove, que jo vaig ser també encara, i en companyia de moltes xiques, continuàrem fins que poquet a poquet va acabant-se més això. Però en la Iglesia i la devoció a la Mare de Déu sempre s'ha tingut. També me'n recordem, així també fèiem novena al carrer de Sant Antoni, fins fa molts anys, resàvem el rosari. I anàvem també al carrer dels Sants, als Sants de la Pedra, anàvem molts anys. Jo me'n recorde que anàvem allí. I per jo passar el temps en els això, feia paperets per les sandes dels xiquets, de les carrosses dels xiquets quan eixíem per festes. Coses que ens en recordem perquè allí ens ho comentàvem en el rogle. Lo de Sant Antoni, a poquet també va acabar-se. Anàvem allí, els veïns del carrer Sant Antoni ens ajuntàvem tots. Estava la Didín, en casa de la Didín, traiem les caires, ens sentàvem allà a la porta i veníem tots allí. I posàvem un ram a Sant Antoni i tot. I en els Sants de la Pedra igual, perquè eren patrons de Benimodo i ens en recordem. Professors d'això no ne feien ja tants, perquè després ja en professors així, la de Corpus, que és la que més se celebra més dels xiquets. Els xiquets ja, en Corpus, la il·lusió era també els xiquets del catecisme que teníem, perquè érem catequistes, anàvem a donar doctrina, i quan venia el Corpus teníem il·lusió d'eixa professor. No s'ha acabat mai per això, perquè nosaltres, igual les famílies com les catequistes que anàvem a la iglesia, ho han volgut conservar així en Benimodo. De més de professors ja se va acabar tot això. Estava la professor, jo me'n recorde de la Mare de Déu d'Agost, que ja eren dones casades. Ya no llora el mundo, no sabe llorar, no sabe llorar, soy un vagabundo. Pues vos conté un poquet la etapa escolar que comprenia de la dècada dels 50 als 60. Entonces només n'hi havia dos mestres. Era l'escola dels xicotets i l'escola dels majors. La dels xicotets entraves als 4 anys fins més o menys als 8. Una mestra soles, que era doña Lola, que era una mestra molt entranyable, encara la recordem amb molt de carinyo, pues tenia que ensenyar a tots els xiquets de diverses edats, tenia que ensenyar-nos a llegir, a escriure, a sumar, a restar
o hasta que no sabían dividir no podien passar a l'escola dels majors. Després, claro, allò era tot padella. Quan l'escola se revolicava molt, entonces a les més xerraores dia, fulanita, ven aquí. Mos feia anar allí al seu costat i treia del caixó de la taula treia un roll de paper que era paper del que avui en dia encara peguen les caixes de cartó que duia cola. Tallava un tros i ens dia, saca la llengua. Xuplàvem el paper i mos se la pegava en la boca perquè no parlàrem. Però nosaltres érem molt listes i ens començàvem a xuplar el paperet fins que el feien mollet. Claro, però a tot això estaven xuplant la cola, que igual anaven col·locades. Entonces, pues continuàvem parlant i quan ja a l'escola era un guirigall ens dia la frase seua típica que m'agrada molt, dia «Las mansas corderas, ya habéis chupado el papel todas castigadas». Després, una cosa d'eixa època, mos obligaven a beure tots els matins llet en pols que la fem les mateixes xiquetes. En un catxarro molt gran d'alumini, una cullera molt gran, cada dia una parella, fèiem la llet i la servíem nosaltres mateixa a totes les xiquetes, cosa que tots els dies alguna acabava vomitant. Després, per la vesprà, mos obligaven a menjar formatge roig, que estava molt moll. I també fèiem boletes del formatge roig i mos arranjàvem. I bueno, l'escola ja anava tota una. I així transcorria la primera etapa. D'ahir ja passàvem als majors. Els majors també era la mestra Doña Pilar, que també tenia 3 cursos per ella soles. Entonces no n'hi havia ni mestres de reforç, ni logopeda, ni psicòlegues, ni nada, entonces no n'hi havia res. Era tot per una mestra que també n'hi ha que posar-li valor de la feina que feien. Però després tenien les seues cosetes. Mira, l'escola dels majors, quan havia de vindre l'inspector, la mestra ens enviava a per cristals per rascar les taules que eren de madera perquè l'inspector les veiera netes. I allí ens passàvem potser una setmana les xiquetes, en vez d'ensenyar-nos, rascant les taules que eren superfelices, les xiquetes de per això. Te fes un tall, que ara seria un drama, pues ens la mestra dia, chúpatelo, que eso no pasa nada. Ja està, que què? I una altra cosa que no aneu a creure voseu la gent d'avui en dia. La mestra, esta, que també la volien molta, una vegada a la setmana ens enviava a una parella que teníem entre els 9 i els 13 i 14 anys. A sa casa a netejar-li la casa. Què? I no passava res. I les xiquetes ens barallaven per anar a netejar-li la casa perquè mentre estaves en sa casa no estaves estudiant. Però això és aixina com vos ho conto. Mira, quan érem xicotetes, una altra cosa que passava és que quan no hi havia calefacció en l'escola, les mares de matí ens posaven un fogueril en un pot de besugo d'antes, grandot, i quan veníem per ací anàvem pegant-li voltes perquè s'encenera i ens el posàvem en els peuets per poder calfar-nos, perquè això era una cosa així. I ja està. He oído que la noche es toda magia y que un duende te invita a soñar. Y sé que últimamente apenas he parado y tengo la impresión de divagar. L'agricultura en Benimodo ha canviat una barbaritat, perquè jo he conegut de la Reba cap amunt ser tot cultius de secà. Anàvem en el carro en un saquet apanyat tot el dia per almorzar i per dinar, i inclús en el Poet de Sant Jaume anàvem
donar a veure a l'animal. Hi havia vegades que el poet estava ple hasta dalt. Hi havia vegades que tenia una escaleta i tenia que abaixar en l'escaleta cara per avall per arreplegar aigua per donar als animals i per omplir la botitxa per dinar el personal, per dinar nosaltres també, i jo un de tants. Després d'això vingué l'agricultura de plantar taronxers, per el motiu de que Navarro va pujar a la bassa de Navarro, va pujar aigua d'ací del motor d'ací del poble, de Sant Felip. I des d'allí, al començar a pujar l'aigua cap amunt i a plantar taronxers. La satsuma, al començarem a plantar-la en puestos més xelaets, perquè resistia més la xelor que els altres taronxers. També xelava un poc, però vamos, resistia molt més. I quan al començàrem, que allà en Xaraco i tot allò, una roba de satsuma valia 300 pessetes, que això era una barbaritat en aquell entonces, pues així al començàrem a dir tic-tac, 20 duros. Si pudiera olvidar todo aquello que fui, si pudiera borrar todo lo que yo vi, no dudaría en volver a reír. Si pudiera explicar las vidas que quité, si pudiera quemar las armas que usé, no dudaría en volver a reír. Així estava també entonces, en aquell entonces jo me'n recordo molt perquè vaig treballar molt. Estava la impremta Ortí, així se dedicava. Fem tota. Estava primer en el carrer de Bertí, en una casa estàvem. Després se va canviar on estava últimament la impremta. Esta impremta feia tota la documentació i papers per les hermandats que s'estilaven entonces. Se recibia pedidos de tota Espanya, perquè jo he treballat allí molt, me sabia les províncies de tot això. Hi havia un taller, treballàvem els xics, els companyeros meus, que quasi s'han fastidiat, quasi s'han mort tots, però bueno. I dalt treballàvem normalment xiques i xics també. Tenim també xics, jo tinc records dels xics que han treballat en companyia meua, però fent més la papeleria. Entonces els pedidos se recibien per correu. Se recibien barbaritats perquè se recibia de tota Espanya. Se servien els pedidos, se feien els paquets allí, entonces estava el correu, que jo el portava entonces el correu. Se feien els paquets i s'enviava per correu i cobràvem. La gent d'això eren xiques, ja te dic, dalt també hi havia xics, venien i papeleria. Però pedidos era tota la documentació dels hermandats, hasta que va tancar i se va acabar. Als 14 anys ja eixíem de l'escola i les que no havien aconseguit tindre uns estudis, que van ser prou xiques, de que han sigut mestres, han sigut infermeres, en fi, les que no aconseguiren tindre uns estudis, directes a l'almacén de taronja Fluor Sec. Allí, ja veus, entràvem en 14 anys, que avui en dia, a veure, aquí poses tu a treballar un xiquet de 14 anys. I entràvem, ens fèiem fer les faenes que no eren molt boniques, potser agranar tot l'almacén, que t'eixia ple de bambolles, en fi, hasta que, quan ja anaves uns quants anys, ja els amos te posaven en les més majors a ensenyar-te a encaixar, a ensenyar-te a triar les taronges, totes aquestes coses. També feien, no era sols almacén de taronja, feien raïm, netejàvem el raïm, fèiem cireres, en fi, així transcorria la nostra joventut.
vaig entrar en la banda que recorde, perquè era molt xicotet, ja tocant els ferrets. Tenia 5 anys. En aquell vaig estar 2 o 3 anys tocant els ferrets. En la banda anàvem a un certamen a Xinet, ens emportàvem el primer premi, i en acabant ja vaig entrar ja, que vingué don José Simón, ja estudiant jo més, ja tocava el trombó. Vaig entrar tocant el trombó, tenia 9 o 10 anys, tindria, entonces. I seguint tocant el trombó, mon pare era músic, la meva família tots eren músics, un germà també músic, i seguir jo encara en 79 anys seguint músic, tocant en la banda. I que recorde jo, pues, la banda no tenia instruments, eren en brillant, i feien l'instrumental ja més avant, ja vaig entrar jo de president, i la Junta i els músics feien molt d'esforç perquè firmaren tots per treure un préstec i feien un instrumental nou, ja normal i nou tot. Fent molt de sacrifici, han canviat l'uniforme 2 o 3 vegades ja, i fent molt de sacrifici, la banda avui està en molt bon estat. I podem anar on se presenten. Vam anar també a un certamen a Toledo i guanyàvem també el primer premi. I la banda està per anar on se presenti. Pues jo, precisament, vaig al començar així en el meu poble, en Benimodo. La primera actuació que vaig fer va ser en la banda de música del poble, que feren el concert de Santa Cecília, i volgueren fer un final de festa. Entonces, pues, ballaven les valencianes, les xiquetes que se les havien ensenyat en el col·legi, i entonces buscaven una xiqueta que les cantara. Aurelio Parrondo, que estava en la banda, diu, sí, jo sé qui és aquesta xiqueta que les pot cantar. Maria Bru, jo aniré a buscar-la i li ensenyaré les valencianes i ella les cantarà. I així va ser. Vaig cantar les valencianes i aquest dia va ser un espectacle, se va formar, que va ser un èxit, un èxit. De allí ya me presentaron en el Festival de Radio Madrid, la cadena SER, en la Plaza de Bous de las Ventas de Madrid. Després d'haver estat eliminant, actuant i hasta que vaig a plegar a la final. I en la Plaça de les Ventas de Madrid me vaig emportar el primer premi, que eren 100.000 pessetes. En aquell temps, 100.000 pessetes eren molts diners. Però la més il·lusió que me va donar a mi és quan vaig vindre al poble meu i el poble sencer estava esperant-me i me feren una gran festa, les campanes tocant, les autoritats, en una il·lusió enorme. Allò va ser impressionant, impressionant. I això, allí plantaven, les festes se feien entonces per allí, plantaven l'enteulat, que eren els concerts se feien allí, els varietés també, i totes les persones posaven caïres, passava la professó i les tenien que apartar. Muntàrem l'enteulat, allí com sempre se munta, allí al costat de la font, i estava ben muntat, no estava mal muntat. I la nit dels varietés va eixir una bailarina, bailant claclera, i què passa? Que a l'arribar-se cara a la font s'aforà 2 o 3 maderes d'ixes i anar les maderes i la bailarina de la font. I tots posien la risa, però que no era per riures, perquè la pobra dona només li sabia que el cap.
plena de maderes. I és que de risa res, però la gent, doncs clar, mira la risa. Un altre any, en festes, digueren que l'autobús de les bailarines s'havia estropeat i no podien vindre. Fèrem la música, la festeta, que hi ha fotografies ahí fetes, i pujaren alguns a cantar i agarràrem un caixó de tomàquets d'ahir del costat del cementeri mateix, el que és el cementeri. I clar, en quant arreàvem una tomaca pa allí pa acá, un teulat, i Eugenio les agarrava la suda i les tornava. Pues hi ha coses molt divertides, l'esperaven les festes en gran il·lusió perquè no n'hi havia res més només que les festes. Entonces, quan feien els varietets, pues les dones n'hi havien que fent-se de dia ja anava a posar la caïra per estar en primera fila. Després les que anaven darrere, anaven espentejant, manejaven les caïres i anaven les pelees entre les dones. Quan feien per la nit el castell, perquè entonces tots els dies feien castell, sempre explotaven bombes damunt de les caïres i les altres se burlaven. Mira, fulana li ha volat 2 culs de les caïres. I se burlaven i se rien. I els varietets era una passada, perquè entonces no n'hi havia televisors i l'única cosa que ves de coses era en els varietets. I sempre era el mateix, les flamenques, les balls regionals, el que contava xistes con la maletita, era tots els anys el mateix. El Titi, que els joves d'ara no l'heu conegut i vos agradaria molt, perquè era molt divertit i era una passada, el Liberater, i l'estrella era una vedet que li diuen Rosita Mores. I entonces, que estava tot era pecat, i la censura, pues ella tenia 2 bones, i anava ensenyant un poquet, i cantava una cançó que dia «Ponle menta» i manejava les coses d'ahir davant. I els xicons baix de l'enteulat dient «Fuera ropa, fuera ropa!» I en seguida la Guàrdia Civil venia, que n'hi havia Guàrdia Civil vigilant la censura, i ens deia «¿Quién ha dicho eso? ¿Quién ha dicho eso?» Al cuartel. I així transcorrien la vida molt senzilla i feliços, no teníem altra cosa. En les verbenes que feien, entonces, les verbenes les feien en el que ara posen els palcos, en el carrer Major que diem. Tancaven als 2 costats del carrer Major i allí ballaven. Les dones posaven caïres per veure el que n'hi havia. Però els xiquets ja parle de 14 anys, no ens deixaven, no sé per què, entrar allí al ball, perquè allò era tot molt innocent. Entonces els xiquets estaven tots concentrats en el carrer Sant Felip, que és el carrer que ara posen el corro dels bous. I allí ballàvem, ens peleàvem, ens fèiem els noviets, ai, mira el teu noviet, que balla en ell, què tal? Tot molt innocent. Quan podíem, ens escabullíem dins d'on estaven els majors. I els que eren els festeros tenien la missió de quan ens veien, en seguideta ens renegaven i ens tiraven al carreró. I dient, i d'ahir no eixiu. I la juerga era anar enganyant als festers que venien darrere de nosaltres anàvem per tota la gent que estava ballant, per ells que aconseguiren tirar-nos altra volta fora. I això era lo divertit que teníem entonces. Ara va ser una gran il·lusió quan me feren reina de les festes de Benimodo, el meu poble. Jo estava actuant per ací, per la província en aquell entonces, i l'alcalde me va proclamar reina de les festes i van vindre a fer-me el gran homenatge també tots els representants de València i companys artistes, i tots volien actuar i vingueren tots al poble en una gran il·lusió, i va ser espectacular. I aquest any
de reina de festes així en el meu poble de Benimodo. I una altra cosa, quan fèiem baquetes, pues la baqueta era molt divertit, entonces no hi havia tantes pegues com ara. I la baqueta tenia que entrar totes les nits en el casino. I mira, hi hagué un home que se penjà de la perxa on teníem per als abrigos, i un altre que teníem allí dins de la cuina, els pots de vermut, de mejillons, d'olives i coses així, no? Perquè antes era així. I se va posar baix de la taula i s'agarrà de les pates i tremolaven els potets i ell després ho contava i deia, i quan jo me vaig posar allí baix jo sentia que tremolava tot però que la vaca no entrara en la cuina, no passava res, però era una juerga, totes les nits tenia que entrar la vaqueta en el casino. Pues no fe jo bous en esta vida, els meus amics han fet almenys 10, 12 o 15 anys bous. Antes els bous no se feien com se fan ara. Anàvem, primer apuntàvem la voluntat de cada un i entonces miràvem si es podien fer bous o no se'n podien fer, perquè els bous entonces se feien en escales i posaven carros. Una vegada anàvem a Carlet a replegar carros i replegàvem 24 carros per fer escarafals i per tancar els cantons. I me'n recordo jo que anàvem apuntant a veure i bou envolat que sàpiga no n'havien fet a Benimodo encara. I es començàvem a replegar firmes i diners a veure cada un el que donava pel bou envolat. I quan replegàvem els diners apuntats i a replegar diners vam parlar en el ganadero i ens demanaven més diners que pensàvem. Entonces no poguérem fer-lo i tingueren que tornar tots els diners sense fer el bou envolat. El sol se ha dormido, te llamo y no escuchas, y a mi voz y busca entre tus cartas amarillas mil te quiero, mil caricias y una flor que entre dos hojas se durmió, y mis brazos vacíos se cerraban aferrándose a la nada, intentando detener mi juventud, y busqué entre tus cartas amarillas mil te quiero, mil caricias. No hay nada que ahora ya puedas hacer, porque a tu lado yo. És el moment d'acabar la presentació. Segur que al mirar les fotos posarem en marxa la memòria i recordarem els que ja no estan. I si estan, ells i elles recordaran l'època passada al mirar cada pàgina. Així és que especialment a tots ells i elles i a tot el poble de Benimodo va dedicat este llibre. Gràcies a tots per la vostra presència. Esperem que gaudiu mirant les fotos. Moltes gràcies per vindre. Persigo sueños rotos, los he cosido con el hilo de tus ojos y te he cantado al son de acordes aún no inventados. Ayúdame, te habré ayudado, que hoy he soñado en otra vida, en otro mundo. Pero a tu lado. Ja va? Bueno, senyores, això s'ha acabat.
Bona nit a tots i que ho passen vostès bé. Rogaré por ti, aunque sé que tú nunca más a mi vida volverás. Vive tú, porque yo no puedo vivir sin ti, y en mi noche